Bé, ara la següent comunicació serà la farà el Jordi Roig i presentarà l'evidència científica a l'eficàcia de grups psicoterapèutics en salut mental. En Jordi Roig és psiquiatre, director de la Unitat de Salut Mental de Collblanc i és també referent de docència en salut mental de la SAP Delta. Ell, quan vaig dir, els hi vaig demanar a tots com voleu que us presenti, ell em va dir que volia que constés aquí que és una unitat que està enfrescada i té un especial interès en ser capdavantera en la implementació de tractaments psicològics empíricament validats. El Jordi Roig també pertany al grup tècnic de salut mental de l'Institut Català de la Salut. Jordi, com vulguis. Moltes gràcies. A veure, a mi em toca un tema que particularment, com ha dit la Núria, m'interessa molt, però a la vegada pot semblar, doncs, per les dades que presentaré, una certa... alguns els hi pot semblar rígid. Jo explicaré la història. Fa dos anys, quan vam fer la primera trobada, doncs, vam convidar a una altra persona, està al cap de tots, que tenia doncs, una orientació, i això ho diré perquè després podrem pensar, biologicista, subraiolista, aquests ismes que sempre existeixen a la nostra professió, i que doncs, presentant les seves evidències va dir que els grups que sempre s'han fet, els grups terapèutics, o grups de teràpia o psicoteràpia, no tenien cap evidència en relació, per exemple, als tractaments més comprovats doncs farmacològics o d'altra mena. Doncs va crear una frustració molt gran i de seguida em van explicar si podia fer alguna cosa per treballar-hi. Jo sóc dels que penso que les crítiques són absolutament necessàries i per tant l'accepto, i llavors perquè això doncs, porta a la competició, porta a enfrescar-te a estudiar, a veure què passava, si és veritat o si no hi havia, podria ser que fossin els grups, que tots tinguéssim una idea de que anessin bé, però que no hi haguessin prou proves. Vam començar llavors un estudi, jo vaig començar un estudi amb les mitjans que vaig poder, per veure quants estudis des del Medline, per exemple, des dels diferents sistemes d'informació, hi havia, en proves validats empíricament, des de centres de tot el món, que estiguessin estudiant els grups terapèutics amb diferents tècniques, en diferents maneres. Va ser una sorpresa enorme, perquè vaig veure realment que hi havia una quantitat forta d'estudis, com ara es veurà, i que a més aquests estudis anaven a poc definint el que pot ser les implementacions, etc. Ara ho veurem. Això es tracta de mirar, doncs, com han dit a vegades el Castillo, com ha dit també moltes vegades la Carme Riera diu hem de treballar diferent, hem de buscar noves maneres de treballar, perquè les coses estan canviant i no canvien sense que vulguem que canviïn, i aquest canvi hauria de servir perquè puguem millorar la nostra eficàcia, l'eficiència, com poder tot això implementar-ho. Doncs aquest és l'estudi. Els principis claus basats en l'evidència. Les competències són coses que jo les aniria lligant després en aquest sentit que li vull donar de la cooperació, de la transversalitat que estem aquí. Competències que es precisen per portar grups. Això significa una mica doncs, el que estem fent nosaltres aquí. No tothom té les mateixes competències, no tothom té els mateixos coneixements i com veureu al final que cito, ja us dic que és el lema d'aquesta presentació, és la necessitat en els dos sentits de cooperació. No? Com es fa aquesta cooperació? Habilitats essencials que es requereixen és una de les coses que més tothom ha citat. Com podem, habilitats en el sentit que es diu en anglès skill, que potser més s'assembla més als capacitats, com podem fer que les persones que tenen una manera de fer, sense perdre, puguin atrevir-se a estudiar, a millorar, a aprendre, precisament per adquirir noves habilitats que ens faran ser molt més precisos, en el sentit que deia, per exemple, el Castillo, és a dir, que maximitzem l'autonomia i que limitem unes dependències de vegades que venen més de nosaltres i que en tot cas poden ser al capdavall iatrogèniques, o sigui, no bones per al pacient. També si fem aquests grups, si fem cas de les proves, del que sembla molt rigorós, perquè això són proves empíriques, podem anar aprenent i és curiós que a poc podem anar per què funcionen. No tot és el mateix. I això és bo, no tot funciona de la mateixa manera, no totes les tècniques aconsegueixen els mateixos resultats i això fa esperona que es vagi endavant. Bé, el coneixement de l'àmplia gamma i els enfocaments innovadors.
Això és un work in progress, vol dir doncs, un treball en marxa, vol dir que realment la sorpresa que jo he tingut de que cada cop hi ha més universitats és un fenomen mundial que no és perquè sí. Respon a una demanda, sobretot en el món en el que vivim, el primer món, si voleu dir-ho així, de totes les agències que se'n diuen en anglès agències estatals, diguem-ne, doncs les institucions sanitàries i dels mateixos pacients, d'una demanda creixent que es pugui tractar, que puguin obtenir tractaments psicològics per les seves dolències, per diferents tipus de dolències. En el moment que vaig fer aquest estudi, que probablement aquest moment ja està sobrepassat, ja dic que és un estudi que estem fent, amb la mesura també que tinguem fons de finançació, això és un estudi que em sembla que és el primer estudi que es fa, almenys segons el meu coneixement, de revisió. Hi ha molts estudis de revisió de psicoteràpies individuals, però és el primer estudi que es fa de revisió de grups psicoterapèutics que puguin funcionar. En aquest moment serien moltes més de les universitats, ja assenyalo que he arribat fins al 2011, s'ha produït una mini explosió creixent dels estudis sobre l'eficàcia, l'efectivitat de les tècniques de grup, de manera que això, especialment aquests, en dos anys, curiosament, en dos anys, la força de tota aquesta gent que està estudiant ha pogut refutar la idea que els grups era una cosa que anava bé, però que no constituïen una eina terapèutica en força. Evidentment, amb tot això que estem fent, hi ha cada cop més coses sòlides, tècniques sòlides, després anirem citant, que es poden ja posar a les guies clíniques com a... i que en alguns cops, com per exemple en els trastorns límits de la personalitat, estan per sobre en la presa de decisions terapèutiques, per exemple, de tractaments que no són eficaços, per exemple, en aquest cas, de tractaments farmacològics d'una altra mena. Tot això de la cooperació, precisament, i per maximitzar l'autonomia del pacient, penseu que si realment, en aquest cas, la ciència, que moltes vegades es critica, està molt al costat nostre del que estem fent al grup, saber quantes sessions, quants pacients, quines tècniques, i sobretot aquest principi que dic, fins quan es mantenen els resultats. Una de les grans sorpreses que he vist en aquests estudis, és, ja veureu que en citaré uns quants de casa, és que després de fer unes sessions, si el grup es fa, és a dir, com dèiem, com han dit els ponents d'abans, l'objectiu, el que es farà, tot això està emparaulat, que és una manera també d'estar molt més a prop del pacient, el que vol, el que pot voler. Un dels resultats que més es veuen i es repeteixen és que els resultats es poden mantenir, per exemple, fins i tot amb grups que s'han fet de 18 sessions, si són específics, hi ha resultats que es mantenen al cap de 5 anys. Això és el principi psicodinàmic, és a dir, que una cosa no s'acaba quan es dona la pastilla o no s'acaba quan es dona... seria més l'exemple d'una ferida que es pot curar i després continua curant-se, no? Saber si és millor com a tècnica única o combinada, saber, perquè jo no tinc cap... jo sóc un fan de la biologia evolutiva, per tant, això no és res que vagi contra la biologia o al contrari, sinó com fer aquesta visió més àmplia de les coses que actuen en tots els àmbits. En quines patologies? I saber sempre què volem modificar, que es pot modificar sintomatologia, diagnòstics, comportaments, capacitat de reflexió. Una de les coses, l'últim punt que és més important, és que precisament com més específics es fan els grups, com més se sap, com més es té l'aquiescència del pacient de saber què es farà, això que costa tant i que ens costa tants diners i que costa tantes frustracions als pacients i als professionals, que són els abandonaments, és espectacular com es redueixen. Com es redueix també aquest fet de que dic, bueno, este vingui un grup, ho farem, doncs mira, de vegades es fan fins i tot de 5 o 6 mesos, si no va bé, torni l'any que ve, etc. Que és una manera, però de fer que podem a poc anar superant amb els coneixements. He pogut estudiar uns 33 estudis randomitzats, que vol dir LE autoritzats. Segurament ara ja n'estic recollint més, no, segurament no hi ha més. Vaig començar amb aquestes, això ho passarem ràpid. Això és per saber que, simplement assenyalar-vos coses que ja sabeu, de que realment es poden fer, tot això ha passat perquè realment les tècniques d'estudi, les tècniques estadístiques, les tècniques d'estudi d'aquests grups han avançat moltíssim i es poden fer estudis que, us ho puc assegurar, són bastant més perfectes des del punt de vista tècnic de l'estudi que alguns estudis, per exemple, fets amb psicofàrmacs, que no vol dir que no n'hi hagi de molt ben fets, però que aquests realment es fan d'una manera, per exemple, el diagrama del Consort, que és un diagrama que jo sé que coneixeu tots, però l'explico perquè es vegin tots aquests factors que a vegades tenim al cap. Com agafem la gent, què els diem perquè participin en aquest grup,
que si nosaltres tenim aquest coneixement i la implementació de tècniques que cadascú pugui aplicar, mindfulness, n'hi ha de moltes, no? Cognitives, interpersonals, podem, per definició, assegurar una mica més que el pacient doncs, tindrà èxit en aquest grup, després n'hi haurà que no en tindran o que els abandonaments no seran tan grans. Fixeu-vos la quantitat de coses que s'han estudiat i aquí sí que voldria introduir el concepte de que realment una de les coses que també és sorprenent i fascinant en els grups és que s'estudia que no són, com sembla de sentit comú, però s'havia d'estudiar, no són igualment eficaços si no es té en compte l'ecologia. És a dir, com han dit en Jordi Armengol, com han dit els altres, hi ha grups que funcionen molt millor. I ara faré un exemple, que podrien funcionar, per exemple, en un centre parroquial. Hi ha grups que funcionen molt millor si es fan en un centre de medicina de família, altres poden funcionar millor si es fan a l'escola, i altres poden funcionar, i hi ha que siguin més difícils, en un centre doncs, de salut mental, per exemple. Però que l'ecologia, és a dir, com més a prop aquell, allò que es vol aplicar està dintre de l'ecologia de les persones que hi participen, els resultats són diversos, diferents. Fixeu-vos que ja és interessant perquè aconseguir que el deteriorament de l'esquizofrènia s'aturi, que es millori algunes parts del cervell, la matèria gris, esquizofrènia en els primers episodis, que aquesta cosa tan destructiva com és la persistència de les veus en paranoies, els trastorns obsessiu-compulsius que són tan incapacitants, els trastorns límits de personalitat. Senyalo aquests per dir, com si diguéssim, perquè m'emmarco en el que serien les categories diagnòstiques, però tornant a l'ecologia, fixeu-vos que hi ha hagut molts grups que funcionen, trastorns bipolars, al·lucinacions, depressió recurrents, però també hi ha molts grups que s'han fet, per exemple, per situacions que es troben doncs, els metges i els infermers en aquests centres de primària. Passaré tot això que és el que estudiem. Ara passaré, fixeu-vos, només vull assenyalar que en aquest grup hi ha molts investigadors catalans, aquí assenyalo els de Sant Pau, que estan estudiant, per exemple, els trastorns de personalitat, el Vieta i el Francesc Colom, que han estudiat els trastorns psicoeducatius i que han estat, en tota la premsa científica, han estat publicats, amb resultats als 5 anys. I aquí volia assenyalar, aquí és una cosa que són tots els estudis, com veieu que en alguns estudis fins i tot s'ha comprovat, perquè no hi ha aquesta dicotomia psicologia-biologia. A través de tècniques, en aquest cas psicoterapèutiques, s'aconsegueix, per exemple, millorar per exemple, la preservació de certes zones doncs, que estan deteriorades en l'esquizofrènia. Aquí aniré passant tots aquests grups, perquè això és una mica perquè sapigueu com es fan aquestes coses, per això si passeu us ho puc donar. Aquest és perquè veieu que tot això s'està implementant, l'ecologia, el grup del Salut Mental, Maria Farbrells i companyia, han posat en marxa un d'aquests grups que s'estan presentant, ho dic una mica perquè veieu que presenta un fet a molts investigadors de casa nostra que estan aportant dades. Conclusions globals, l'especificitat. Com més específic és el grup psicoterapèutic, més eficàcia. Menys abandonaments, més satisfacció, més durada de resultat en el temps. Millora del cost d'eficiència i a la llarga descobrir els mecanismes. Jo he parlat molt de cooperació i ara volia citar aquesta, la Sarah Hardy, que és una de les grans antropòlogues i sociobiòlogues del nostre temps, que ha modificat molt la idea que teníem sobre els comportaments humans, i ella parla molt de la cooperació dels grups. Jo parlo de la cooperació dels grups com un element essencial en els grups, i curiosament que el que s'estudia moltes vegades, quan s'ha estudiat els grups, moltes vegades s'han estudiat pel cost d'eficiència, però s'ha vist precisament que els grups no solament van tan bé com amb una psicoteràpia individual, sinó en molts casos van millor. Per aquesta possibilitat que dona molts pacients de cooperar, de tenir empatia, de veure amb l'altre i d'entendre coses que poden doncs, visualment observar en els que fan el grup amb ells. Simplement uns quants agraïments a les persones que m'han ajudat a fer tot això i també a tots els que no he citat aquí, pues, ja he dit abans que em podeu esperar a la sortida i doncs, passar compte si no us he citat, perquè he necessitat molta ajuda. Un exemple que he tret d'un d'aquests estudis que us he assenyalat abans. No només hem de concentrar més la nostra energia en donar força als individus que han sofert esquizofrènia i han estat institucionalitzats durant anys, sinó que a més necessitem educar i atorgar més eines a l'equip de salut mental per tal que els pacients es beneficiïn d'aquest enfocament més precís. Molt sovint els equips de salut mental acaben desil·lusionats pel que fa als tractaments i desenvolupen nosaltres mateixos opinions estigmatitzadores respecte a les malalties o als individus que tractem.
Cal un canvi en el pensament dels professionals si volem que la recuperació de la gent amb trastorns mentals sigui la filosofia predominant en la seva atenció. What works for whom és una frase que és molt famosa en anglès, que vol dir que en el futur hem de, això que dic de la cooperació, què va bé per qui? Això implica la necessitat de que no existeix el que passava del segle XX, una tècnica de religió que per altra banda és molt humà, cadascú té la seva creença, la seva teoria domèstica, i la importància d'aquesta apertura que tots els meus companys han parlat per fer una praxis més adequada. S'han de compartir coneixements. Gràcies a tots plegats.